Importantíssima victòria la que va aconseguir ahir el Lleida Esportiu al camp del Reus. Com a la primera volta, els blaus van remuntar in extremis, un marcador que s'havia posat molt coll amunt, i van sumar 3 punts que els situen de ple en la lluita per les primeres posicions. Jesús Imaz, al minut 92, va ser l'autor del gol de la victòria. La cara negativa d'ahir van ser els problemes físics de Barreda i Mario, que s'afegeixen a la baixa per sanció de cara al proper partit de Lliga d'Aldalur. El Lleida ha tornat a la feina pendent de l'estat de dos dels seus defenses. Carlos Barreda i Mario Fuentes van tornar ahir de Reus lesionats i el seu concurs del proper dissabte contra el Llagostera és com a mínim dubtós. L'aragonès és qui sembla tenir-ho pitjor i tem per una ruptura muscular als isquiotibials. El madrileny és més optimista. En qualsevol cas, avui és dia de sensacions. Bueno, las sensaciones no son... Bueno, la verdad que no tengo... Nunca me he tenido ninguna lesión de este tipo, que tampoco puedo decir si es rotura o no es rotura. Bueno, esperar las pruebas y esperar que sea poca cosa. No puedo decir otra cosa. Estiré la pierna en la última acción de la primera parte y noté un pinchazo en el isquio arriba. Y bueno, pude seguir la carrera, pero ya el descanso se enfrió y no pude seguir y tuve que pedir el cambio. Yo no me esperaba, desde luego, levantarme con estas sensaciones. Ayer la verdad que me asusté por las sensaciones que tuve. Nunca había recibido un golpe tan duro y la verdad es que lo bueno de todo es que al levantarme hoy las sensaciones son muy positivas. Fins que les proves mèdiques no revelin l'estat real dels jugadors, Barreda i Mario són dubte. Avui no s'han exercitat al mateix ritme que els seus companys. La sessió de treball, evidentment, ha estat marcada pel magnífic resultat d'ahir a Reus. Hi ha satisfacció per com estan sortint les coses. Amb un partit menys, el Lleida ja té els mateixos punts que el quart, porta 13 jornades seguides sense perdre i ja és el segon equip menys golejat del grup. Una dada que diu molt del gran moment que viu. Sí, para nosotros es algo que desde el principio de temporada lo consideramos fundamental. Es un dato que a nosotros ya nos alegra porque, lógicamente, la fortaleza defensiva de este equipo es una de las bases para que estemos arriba y se está demostrando que desde el portero hasta el delantero todos corremos, todos nos esforzamos para que la portería quede a cero en la mayoría de las ocasiones y esto es una situación que si queremos estar arriba y queremos luchar por el playoff tenemos que seguir manteniendo. Más que la defensa también somos todo el equipo. Aquí defiende todo el equipo, desde el animal que tenemos arriba, que es el primero que defiende, hasta todos los demás. Es fruto del buen trabajo que hacemos día a día y bueno, pues, para conseguir algo sabemos que es el camino. Lo que no era normal era como empezamos, que nos metían goles casi sin hacernos ocasiones. Y ahora pues bueno, está reflejando un poco el trabajo de todas las semanas. La plantilla descansarà demà, jornada important, doncs, per recargar piles després d'un duel, el d'ahir, intens i amb final d'infart. El Lleida no va estar sol a Reus. Acompanyat per més d'un centenar de seguidors, l'equip va disputar un duel elèctric contra un Reus intens i motivat i espero anat amb força també pels seus fidels. Després d'una primera part amb domini i ocasions locals, l'actuació d'Àlex López va marcar parcialment el desenvolupament del maig. Als 53 minuts va ser l'autor de l'1-0 pel seu equip, just quan el Lleida semblava agafar-li el to al maig. I poc després va deixar els seus, amb un jugador menys, a l'autoexpulsar-se amb 2 targetes grogues pràcticament consecutives. Contra 10, el Lleida va intensificar el seu domini i va trobar el premi de l'empat mitjançant aquesta rematada de Dídac de Besa als 77 minuts. Però el millor estava per venir. Al temps de descompte, la perseverància i la lluita de Mata provoca un penal, que l'àrbitre no dubta en assenyalar. Jesús Imaz assumeix la responsabilitat i fa l'1-2, no sense suspens. El caràcter d'aquest Lleida donava 3 punts d'or en un duel vibrant. Destacaria la intensitat que han posat tots dos equips i animats per el calor de la grada, tant els Reus com els aficionats que han vingut de Lleida, crec que el partit ha sigut d'alt voltatge, de moltíssima intensitat. Nosaltres algun partit fem d'aquesta intensitat. Jo al Reus no l'havia vist mai amb aquesta intensitat. La veritat és que si juguen amb aquesta intensitat, bueno, pues guanyar-los tindrà de ser com avui, no? Que es quedin amb inferioritat i que cometin un penal.
si no és complicat. Crec que hi ha hagut 2 partits diferents, no? Fins a l'expulsió, doncs això, 60 o 70 minuts en què el Reus crec que hem jugat molt bé, hem apretat, hem lluitat a mort per aconseguir aquest gol que ens posés el partit de cara. Més no se'ls pot demanar als jugadors en aquest període de temps i crec que hem estat mereixedors del gol i de tirar el partit endavant. I després aquesta jugada ha determinat el tram final. Amb aquesta victòria, el Lleida 6è, empatat a punts amb el quart i a només 2 punts del tercer, l'Alcoyano, amb qui té un partit pendent. El líder Llagostera, que visita el dissabte que ve al Camp d'Esports, està a 8 punts, una diferència que pot reduir-se dràsticament en només 15 dies.